Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 35. Comencem! Ens trobem a Strabane, a Irlanda. El 1792 ha nascut el petit William. No es tenen gaires detalls sobre la seva infantesa. Es suposa que devia créixer en el si d'una família ni rica ni pobra. A la seva joventut es va casar i després de treballar múltiples feines, entre elles oficial de marina, va deixar la seva dona i els seus dos fills després d'una barària, emigrant a Escòcia el 1817 en busca d'una nova vida. Ara ens trobem a la província d'Ulster, també a Irlanda. Ha nascut el petit William Hare. Com el protagonista anterior, no va néixer ni ric ni pobre. Va treballar en diverses feines, entre elles com a obrer en la construcció del Canal de la Unió. William Hare va emigrar també a Escòcia, concretament a Edimburg, on va conèixer un home anomenat Locke, que dirigia un petit hostal a la localitat de Westport. Aquest home va morir el 1826 i el nostre coprotagonista, William Hare, va casar-se amb la seva vídua, Margaret Laird, que continuava dirigint l'hostal. Burke and Hare, amb dos anomenats William, varen conèixer el 1827 i es varen fer bons amics. Molts dies, William Burke passava per l'hostal per fer petar la xerrada amb William Hare. El negoci no anava excessivament bé, però no mancaven clients. Un dia, un client, un vell exmilitar i pensionista, va morir a l'hotel. Vaja, home, mira que morir-se de ben 4 setmanes. A més, quina molèstia agafar un taüt i posar-hi el cos per anar a enterrar-lo. William Burke va tenir una idea. Molt bé, la funerària ens ha enviat un taüt perquè hi posem el mort de dins i passaran a buscar-lo. I si omplim el taüt de terra i usem el cadàver per treure algun profit? No devia 4 setmanes? Doncs si el venem a la ciència, ens en donaran uns calarons. A les facultats de medicina fan falta cossos per les pràctiques. Dit i fet, William Burke i William Hare varen omplir el taüt de terra i el varen deixar llest perquè la funerària se l'emportés. Mentrestant, William Burke va contactar amb un metge, el doctor Robert Knox, que buscava desesperadament cadàvers per a les pràctiques a la facultat. El doctor Knox va pagar 7 lliures i 10 xalins pel cos. Quin bon negoci! Llàstima que no tinguem més morts per poder-ne treure profit. Però calla, si poguéssim aconseguir més morts? Durant un temps, varen prestar atenció a les morts recents que hi havia a Edimburg. Esperaven que caigués la nit i anaven al cementiri. Allà desenterraven el cos i el portaven al doctor Robert Knox, i la ciència els ho agraïa pagant la mercaderia a preu d'or. No obstant, l'oferta i la demanda seguia sent desigual. Mancaven morts per disseccionar les facultats de medicina, i així els futurs metges no podien estudiar en condicions. A l'hostal hi havia un altre client anomenat Joseph, un home problemàtic, borratxo i malalt. Un home així, que emprenyava els altres clients amb els seus crits i les seves excentricitats, millor que no estigués a l'hotel, millor que estigués mort. Aquest home estava malalt. Es suposava que no duraria gaire, però, carai, no acabava de morir-se. I si l'ajudem, varen pensar a fer el pas. Seria millor per tothom, per la resta de clients de l'hostal, per ell mateix, així deixaria de patir. Varen emborratxar-lo amb whisky, i un cop inconscient, li varen taponar el nas i la boca. Seguidament van oprimir-li els pulmons, no va tardar a morir. El doctor Knox va posar-se molt content amb el nou material que li portaven aquests proveïdors, més material perquè els futurs metges practiquin. Molt bé. Ja no hi havia clients borratxos ni problemàtics a l'hotel. Quin problema? Seguia havent-hi demanda de cadàvers, però no hi havia més malalts. Els cementiris estaven bé, però no sempre hi havia morts frescos per desenterrar. En aquells moments, prop de l'hostal passava una vella pensionista anomenada Abigail Simpson. Burke la va convèncer de passar la nit a l'hostal. Novament, se la va emborratxar i va fer la mateixa fi que els dos anteriors. El doctor Knox va pagar 10 lliures per aquest nou cos. Un dia, a Edimburg, William Burke va conèixer dues prostitutes, Mary Patterson i Janet Brown. Després de convidar-les a esmorzar i de guanyar-se la seva confiança, Janet Brown va marxar. No així Patterson, que es va quedar amb Burke. Anant el nostre protagonista Burke pel carrer, va veure com la policia anava a detenir una pidolaire anomenada Effie. William Burke, molt altruista ell, li va dir a la policia que no la detinguessin, que ell la coneixia i que se'n faria càrrec. I ho va fer. El doctor Knox va pagar 10 lliures per aquest nou cos. La següent víctima va ser més laboriosa de, diguem-ne, processar. Es tractava de James Wilson, un noi de 18 anys, coix i amb una discapacitat mental. No obstant,
va resistir-se i van haver de ser tots dos, els nostres protagonistes Burke i Hart, qui van reduir-lo. Arribats a aquest punt, l'assortiment de nous cossos a les classes del Dr. Knox va començar a ser comentat. Hi va haver qui deia: em sembla que conec aquest home o aquella dona. No era un pidolaire que corria pel barri? O en el cas de l'última víctima, un dels alumnes va exclamar: no és aquest el babau James? El Dr. Knox va respondre: no, no ho és. El cert és que la gent començava a sospitar de la procedència dels cossos del Dr. Knox. Hem arribat a la última víctima. Aquesta, anomenada Marjorie Campbell Doherty, va ser enganyada per Burke, que li va dir que eren parents. Li va dir que la seva mare s'anomenava de cognom Doherty, com ella, i la va convidar a passar la nit a l'hostal de Hart. No obstant, aquella nit hi havia roba estesa. Uns altres hostes, els senyors Gray, estaven allotjats a l'habitació del costat. Això era un problema. Estaven massa a prop per poder assassinar algú amb tranquil·litat. Així tot, aquella nit es van sentir sorolls. L'endemà, la senyora Gray va intentar entrar en una cambra. Segons deia, s'havia deixat feia dies unes mitges. William Burke no va deixar-la entrar. Va dir que la cambra estava precintada i de moment no s'hi podia accedir. Un cop es va fer de nit, la senyora Gray, desconfiada, aprofitant que William Burke no era a l'hotel, va aconseguir obrir la cambra i va descobrir al llit el cadàver de Doherty. Aterrats, els senyors Gray van anar corrents a la policia. Mentrestant, William Burke, sense sospitar res, va arribar i va aprofitar que no hi havia ningú per treure el cadàver de Doherty i portar-lo al Dr. Knox i obtenir el pagament per portar un nou cadàver per disseccionar. La policia va presentar-se a l'hotel i va interrogar William Burke. Aquest va manifestar que la senyora Doherty havia marxat sobre les 7 de la tarda, no sabent on havia anat. No obstant, paral·lelament i per separat, van interrogar la dona de William Hart, la qual va manifestar que Doherty havia marxat sobre les 9 de la nit. William Burke, William Hart i la seva dona van ser tots arrestats. Un missatge anònim va conduir a la policia fins a la casa del Dr. Knox. Allà es va descobrir el cadàver de Doherty i diversa roba d'homes i dones, roba d'antics cadàvers. La policia va continuar recollint diversos testimonis de gent que afirmava haver assistit a disseccions i haver manifestat que els semblava conèixer el mort disseccionat, cosa que el doctor desmentia sistemàticament. En el judici, William Hart i la seva dona varen declarar el desconeixement de les activitats de William Burke. L'advocat de Hart va arribar a un acord amb la justícia en funció del qual Hart testificaria contra Burke a canvi d'immunitat. Així, el resultat del judici va ser el de la condemna a mort per William Burke i l'absolució per manca de proves de la resta dels acusats. William Burke va ser penjat el 28 de gener de 1829 i va seguir el mateix camí que els cadàvers que havia facilitat el Dr. Knox per la ciència. Actualment, l'esquelet de William Burke es troba al Museu Anatòmic de l'Escola de Medicina d'Edimburg i al Surgeons' Hall Museum es diu que hi ha un llibre enquadernat amb la seva pell. El doctor Robert Knox, tot i que va quedar amb la reputació pel terra, va seguir exercint i disseccionant cossos amb finalitats docents, cossos de vés a saber quina procedència. William Hart va quedar en llibertat, tot i que hi ha qui diu que amb el temps va ser linxat i tirat a un pou, fet que no està confirmat. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!